i desmunten l'escenari, nosaltres som l'Abril i la Mònica. I aquesta tarda us acompanyarem durant tota la vetllada i us anirem explicant un munt de coses. Bé que sí? Sí. Molt bé. Però abans de la projecció del curtmetratge de No vull ser un heroi, a nosaltres ens agradaria explicar-vos moltes aventures i històries importants que hi ha darrere del curt. Tot i que no tindrem temps d'explicar-les totes, sí que n'hem preparat un petit resum. I el primer de tot, el que a mi m'agradaria, és presentar-vos a l'Abril. Jo ja sé que la majoria de persones que sou aquí avui ja la coneixeu, a l'Abril. Però, escolta'm, Abril, jo et presento, et sembla bé? Sí? Mira. L'Abril és una noia de 12 anys que quan era molt xicarrona va tenir la mala sort de patir leucèmia. En aquell instant va començar una aventura, per dir-ho d'alguna manera, tant per ella com per a la seva família, l'Anna i el Jordi. Mica en mica i pas a pas, l'Abril ha anat creixent, tot superant els entrebancs que ha anat trobant. Avui, l'Abril és una noia a qui li agrada molt la música. Ja ho heu pogut veure i sentir. A l'Abril també li agrada llegir, ballar, ella fa ballet, però sobretot el que més li agrada és viure. L'Abril és valenta, és decidida, alegre i entusiasta. Té una germana més petita, l'Alba, que sempre vol fer tot allò que fa l'Abril, que sí? A l'Alba també li agrada molt la música i l'hem pogut veure tocant el cello. Tal com us he dit, l'Abril va patir leucèmia. Abril, ens expliques què et va passar? Bueno, doncs com ja molts ja sabeu... Perdona, és que ara estem just al mig de la imatge, que sí? Ens va fer així. I ara tothom veu l'Abril, no ens veieu a governades i podeu veure la imatge. Bueno, Que no va? I ara? Oh, què ha passat aquí? Ara no va això? No, està engegat. Ara s'està acabant la bateria, perquè ens surt una luz roja. Marta! Ens surt una luz roja. No us enganyo, No, veu. Molt bé, explica. Bueno, doncs com molts ja sabeu, quan jo tenia 5 mesos em van diagnosticar leucèmia. En realitat tot va començar amb uns mocs. Quan jo era molt petita em vaig com constipar i tenia mocs. I la meva mare em va baixar al pediatre i allà li van dir que només era un constipat. I més endavant, en comptes de minorar, empitjorava encara que em donaven els xarops. Fins que un dia a la nit m'ofegava i em van baixar a urgències. I allà la meva mare es va convèncer perquè em fessin una analítica que no va sortir bé i em van portar a Sant Joan de Déu. Allà m'hi vaig estar tancada un any i mig, primer a Cambres i un temps a la UCI i això. I per poder-me salvar em van haver de fer un trasplantament de medul·la òssia, que em van trobar una donant als Estats Units. Em vaig curar i vaig poder començar l'escola com un nen normal. I tot semblava que anava molt bé, però quan feia P4, al cap de poc de començar, em va fer una altra analítica, va sortir malament i em van haver de tornar a ingressar. Llavors, aquest cop, en comptes de fer-me un altre trasplantament, em van fer un tractament, un assaig clínic que es diu CAR-19. I consisteix en treure els limfòcits T, reprogramar-los i tornar-te'ls a posar perquè destrueixin els B, on tenia la malaltia. I això em va salvar. I, bueno, ara estic bé. Ara està bé. De tot això que ens ha explicat l'Abril, què en traiem? La importància de la recerca per trobar la cura del càncer infantil. Com ho van viure els teus pares, tot això, Abril? Bueno, clar, aquest va ser un moment molt dur per ells, però van trobar una manera per
treure. La mama, com que estava a cambres, que són unes habitacions molt petites amb una finestra, doncs no podien estar junts, només hi podia anar una persona. I van tenir l'idea d'escriure un blog. Així la mama treia, el papa pensava en una altra cosa que no fos la leucèmia i es podien comunicar amb la família i amb els amics. Perquè, clar, o el pare o la mare estaven incomunicats amb l'Abril dins la cambra. Aquest blog el tenim, que sí? Mireu-lo. L'hem portat, És molt xulo. Què et sembla, Abril, si ens llegeixes una pinzellada d'aquest blog? Sí? L'Abril ha escollit un fragment que a ella li agrada, que per ella és molt important. En aquest fragment de la història és quan estava a cambres, les habitacions petites, i com que només hi havia una finestra, dèiem que era el camarot d'un vaixell. I aquí em faltaven 3 dies per començar el trasplantament. Vols que t'aguanti el micròfon? Dia 3. Mala mare a la vista. 26 de novembre de 2012. No sé què em passa. Em sento rara. Aquest vaixell no para de moure's. Des d'ahir al vespre tinc moltes nàusees i algun cop fins i tot he vomitat. A més, amb el que m'agrada menjar i ara no tinc gens de gana. No ho entenc. Tota la tripulació de bord em diu que és normal, que ara venen uns dies de mala mar, però que d'aquí unes setmanes la Maria es calmarà. Però continuo sense entendre-ho. Aquesta nit m'han posat una medicació molt forta que, segons diuen els qui porten el rumb del vaixell, segurament em donarà molta febre, tremolors, però que és normal. És possible, és una medicació perquè el trasplantament vagi el millor possible i el meu petit cos accepti les noves cèl·lules. Serà una dura i llarga nit. Tot i així, aquesta nit vull enviar una petarrufa molt especial al meu àngel de la guarda, perquè demà, tal com diu la meva tieta Marta, em donarà algunes de les seves llavors que em faran sortir unes aletes per poder créixer i volar ben lluny, per a conèixer el món al costat dels papes i de tothom qui tant m'estima. Una petarrufa marejada, Abril. En aquest paràgraf, l'Abril ha llegit que parla de l'àngel de la guarda. No sé si ho sabeu, però tots podrien ser àngels de la guarda, perquè la donació de mèdula és molt senzilla. Tots sona gruixut. Dius, ostres, que m'han de treure un tros de mèdula. No. Tothom pot fer-ho. Jo us encoratjo a que aneu a informar-vos-en perquè realment és molt important. Ara sabem com està l'Abril, el que li va passar, com ho van viure els seus pares en una petita pinzellada, però, clar, l'Abril no només vivia amb els seus pares. Hi havia tot un entorn de gent que estava al seu voltant. Els amics, com ho van viure els amics? Bueno, en aquell moment, a la primera no tenia molts amics i a la segona suposo que no devia ser fàcil tampoc per ells. Gens. I què va passar amb una amiga de la mare? La número 2 tenia una filla de més o menys la meva edat i, clar, ho van viure tot molt a prop, la vinyeta. I quan em vaig curar, a ella se li va acudir l'idea de que volia ajudar a tots els que patien el mateix que havia patit jo, se li va acudir de fer cors. Aquests cors que portem, avui la Mira i jo. Per vendre'ls i tots els diners donar-los a la investigació per a leucèmia. I ara, com estàs tu, Abril? Ara estic molt bé, encara que m'han quedat com alguns efectes secundaris. Per exemple, cada mes m'han de punxar un medicament que es diuen gamma-globulines, que són anticossos de donants per ajudar els meus linfocits B a reconèixer virus, poder avisar els T i que els T puguin atacar els virus. Doncs sí, això. Cap de baix. Hola? No toco prou bé. Prova. Hola? Són trampes que em posa volats a prop. Que em sentiu sense micròfon? No? Ara. No, ara sí.
que no ens avisa, això ens fa posar en trampes. Molt bé, Abril. Ara ens agradaria, oi, Abril, presentar una altra persona, a Lluís Sant Romà. Lluís, un aplaudiment per Lluís. Molt bé, a veure, Lluís, explica'ns qui ets. Bueno, jo soc el Lluís Sant Romà, com ha presentat la Mònica. Soc el pare de família d'un nen que, com l'Abril, va patir leucèmia fa uns anys, aproximadament. I res, arrel d'aquella experiència, vam veure una realitat que desconeixíem, com bé explicat l'Abril, i vam decidir fer quelcom perquè ens poguéssim recaptar fons per la recerca d'aquesta malaltia que malauradament afecta molts infants a l'any. I, Lluís, què és MOA? Abans de parlar de MOA, m'agradaria contextualitzar. Avui venim a veure un curtmetratge que ha conegut l'Abril, em coneixeu a mi, però jo crec que hem de conèixer la realitat del per què estem aquí, no? Primer de tot, donar-vos la benvinguda a tots, l'alcalde també de Santpedor, que m'ha dit que està per aquí. Dades sobre el càncer infantil. Crec que és molt important que això ho tinguem present tots, no? El càncer infantil no es pot prevenir, a diferència dels adults, de molts càncers d'adults que sí que es poden prevenir, el càncer infantil no, i la investigació és l'única via per avançar. La majoria dels recursos públics i privats es destinen a la investigació del càncer d'adults. Això és el que ens va fer veure que havíem de fer alguna cosa nosaltres. Els nens són els grans oblidats. Els nens necessiten fàrmacs i tractaments específics per lluitar contra la seva malaltia, però avui dia no és rendible comercialment desenvolupar-los. Per què? Perquè es diagnostica un cas de càncer infantil per cada 200 adults. El càncer infantil es considera una malaltia minoritària i tant l'Estat com les farmacèutiques no ho consideren rendible la seva comercialització. L'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona disposa d'un laboratori d'investigació del càncer infantil format per un equip de més de 35 professionals i més del 70% del seu pressupost prové de les donacions privades d'entitats i persones solidàries que ho han fet possible, mitjançant un cor de vida, o mitjançant homes solidaris, o mitjançant moltes altres iniciatives solidàries i persones que de forma altruista decideixen aportar el seu granet de sorra perquè això sigui possible. I per últim, dir-vos que la leucèmia, el càncer que va patir l'Abril, la leucèmia és el càncer infantil més freqüent. Apareix, com ha dit l'Abril, quan els glòbuls blancs de la sang es transformen en cèl·lules malignes o canceroses. A l'any, a Espanya es diagnostiquen 1.500 casos de càncer infantil i adolescent. D'aquests 1.500 casos que es diagnostiquen a l'any, hi ha 1.200, un 80%, que superen la malaltia i, malauradament, hi ha 300 que avui dia la investigació, els tractaments que hi ha avui dia no tenen cap solució. Però cal saber més. Sobre aquests 1.200 casos que sí que superen la malaltia, hi ha 400 que ho superen sense cap tipus de seqüela, però hi ha 800, com bé us ha dit l'Abril, que tot i superar la malaltia encara els queden seqüeles. Per tant, a dia d'avui encara és superimportant seguir investigant i, per tant, fer actes com el que avui estem fent aquí perquè tant els 300 nens que no superen la malaltia com els 800 que, tot i que ho superen, tenen seqüeles, es continuï fent recerca per nens i nenes. I ara que la Mònica... Ara ja respon la pregunta de la Mònica, perquè fins ara era de franc, això que us he explicat. Què és MOA Solidaris? MOA Solidaris neix ja fa 8 anys per la família del meu fill, on la seva finalitat és recaptar fons per la recerca d'aquesta malaltia i destinem el 100% del que recaptem a l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona. MOA va néixer de la mà de la iaia Petita. No sé si us heu fixat, que quan hem entrat directament cap aquí tots, però allà al fons hi ha la iaia Petita. La iaia Petita és l'àvia del meu fill, que en veure la realitat que ens va tocar viure, va decidir fer uns clauers de feltre fets a mà, un a un, fins a 1.200, que vam vendre en el nostre entorn més proper. Vam recaptar 6.000 laurets, que
per nosaltres va ser una bestiesa. I així va néixer el nostre petit projecte solidari que fins a dia d'avui continua. I Lluís, quins projectes fa Moa? Igual, quan va començar amb els creuers de la Iaia Paquita, ens va agradar tant aquella iniciativa i tant la resposta de la gent que vam decidir deixar d'esclavitzar a la meva sogra i començar a fer alguns projectes per part nostra. Jo i la meva família, principalment el meu germà Anto, vam començar a fer projectes. Primer de tot vam contactar amb una empresa BUF, aquests mocadors que estan tan de moda, i els vam explicar la nostra iniciativa solidària i ens van fer, cada any, ens anaven fent un disseny diferent i els anàvem venint. Ens va ajudar molt que el Leo Messi ens rebés al Camp Nou, quan era jugador del Barça, i ens va ajudar molt perquè els mitjans de comunicació van començar a fer ressò i ens van trucar i ens van entrevistar, i això jo crec que va anar molt bé perquè se'ns conegués més enllà de la nostra localitat, que no us ho he dit, però som de Terrassa, nosaltres. Després també cal dir-vos que som de Terrassa, organitzem juntament amb el Club Egara, que és un club de hoquei de Terrassa, un torneig de hoquei infantil pels més menuts, que també ens ajuda a recaptar fons. També venem xocolata, vam contactar amb una empresa de xocolata que els vam dir que volien fer una xocolata per nosaltres, i també tenim el nostre xocolata que es diu Moa, tenim 3 sabors. I darrerament, l'any 2019, poc abans de la pandèmia, amb el meu germà també vam dir, ostres, què podríem fer, més enllà del que ja fèiem, per tal de poder explicar d'una forma tendra, esperançadora, i a través d'una història que ens va inspirar l'Abril i altres nens que vam conèixer a la nostra estada a l'hospital, explicar del per què és important seguir investigant. I així és el que vam fer. Però ara, abans de seguir, Abril, què et sembla? Què t'agradaria preguntar-li a Lluís? M'agradaria demanar-te que expliquis com ens vam conèixer. Jo no me'n recordo perquè era molt petita. Sí. Me'n recordo perfectíssimament. De fet, l'Anna, amb la seva mare, ho recordem moltíssim. Jo crec que és un dels dies que tinc marcats a la meva ment. Perdoneu-me si ara m'enfonso, però per mi és... L'haver conegut a l'Abril va ser el moment en què vaig veure que el meu fill es podia curar. Jo estava enfonsat, la meva família estava enfonsada, el meu fill tenia 2 mesos tan sols quan se li va diagnosticar aquesta malaltia. Ens van donar un 20% de probabilitats de que es curés. Imagineu-vos el que és per una família que té un fill que va néixer i li diagnostiquen aquesta malaltia. I me'n recordo, jo estava tan enfonsat que la infermera Lluïsa em va agafar i em va dir: Lluís, vine, que vull presentar una nena que es diu Abril, que té tan sols 3 mesos més que el Xavi, però veuràs com un es pot sortir, no? Me'n recordo sortir a l'habitació, anar a la seva habitació, conèixer l'Anna, conèixer el Jordi i veure l'Abril, que era un recuajo. I jo crec que aquell dia per mi va ser un abans i un després d'esperança, no? Allò em va donar molta esperança i realment, 12 anys després, quasi, tornem a estar junts i no hem deixat de parlar, malgrat que me'n recordo com si fos ahir el dia que l'Anna, jo estava conduint, tenia el mòbil enganxat, no l'estava tocant, però recordo el dia que l'Anna m'envia un missatge que el vaig veure així, que posava l'Abril ha recaigut. Vaig parar el cotxe, vaig començar a veure com anava la cosa i se'ns van tornar a enfonsar al món. Jo crec que això ens ha unit per sempre i aquell dia va ser el dia que et vaig conèixer i me n'alegra tant veure tan maca i tan xerida i tocant aquí el violí amb l'Alba, el Txelo, les amigues i tota aquesta gent que ha vingut avui a veure'ns. De veritat és que estic emocionadíssim de veure que hem hagut d'afegir cadires i això, estic molt content. Lluís, com va sorgir la idea de fer aquest conte? Això, com heu pogut veure, hem fet bufs, hem fet un torneig de hoquei, hem fet xocolata, però veiem que ens faltava alguna cosa. Volíem explicar-li a la gent que veiés lo important que és la investigació per trobar cura definitiva d'aquesta malaltia. I què millor que explicar-ho mitjançant una història inspirada en nens reals. Insisteixo, la primera font d'inspiració va ser l'Abril.
la seva història, ho veureu, amb el que ell ha explicat i el que veureu en la història. I creia que un conte apte per nens, adults, adolescents, expliqués l'important que és tenir esperança i que la investigació és l'únic camí per avançar. Molt bé, moltes gràcies, Lluís. Gràcies a vosaltres. Relacionat amb tot el que ens ha explicat el Lluís i el que ens ha explicat l'Abril, deixeu-nos que us expliquem i us presentem el nou Pediatric Cancer Center de Barcelona, de l'Hospital de Sant Joan de Déu. I no hi ha una altra millor manera d'explicar-ho que amb unes imatges. Us presentem un lloc creat perquè tornem com més aviat millor a la nostra vida d'infants. Entrem. Estàs entrant a un centre únic a Espanya i pioner a Europa en el tractament del càncer infantil. Un lloc molt especial creat gràcies a la il·lusió i l'esforç de moltes persones per a millorar la vida de moltíssimes més. Aquí l'espai s'adapta a les nostres necessitats i les de les nostres famílies. Ara, les visites i controls mèdics són més suportables, fins i tot quan et toca esperar una estona. A l'hospital de dia rebem el tractament que necessitem. Estem monitorats amb les tecnologies més avançades i després podem tornar a casa. Pels que s'han de quedar aquí durant més temps, hi ha una planta amb habitacions molt grans i còmodes. I si cal fer una intervenció senzilla, ara es pot fer en aquest mateix edifici. Una de les coses que més ens agrada és que tot està pensat perquè ens puguem moure lliurement. Fins i tot quan necessitem la màxima protecció, com després d'un trasplantament de mèdula òssia, podem sortir de la nostra habitació i jugar amb seguretat. Com sembla, els professionals que ens cuiden són a prop quan els necessitem i els nostres pares també. No és com ser a casa nostra, però se li sembla una mica. Al SJD Pediatric Cancer Center Barcelona, l'assistència mèdica es realitza en paral·lel amb la recerca més capdavantera. Així, la informació arriba més ràpidament als investigadors i als equips assistencials. Això es tradueix en nous tractaments. Tot això passa cada dia en un lloc on arriben persones de tots els orígens, cultures i condicions. Un lloc on tots els equips treballen sense descans perquè el nostre pas per aquí sigui el més positiu i més bon possible. Aquesta és la nostra manera de tractar el càncer infantil, un model propi que es consolida amb aquest centre. Benvinguts al SJD Pediatric Cancer Center Barcelona, un lloc de tots i per a tots. D'arribar el moment de la projecció del curt, però no voldria que el veiéssiu sense conèixer abans primer una de les persones que ha fet possible que aquest curt es fes, el Joan Pauls, director del curt. Joan, sisplau, si ens acompanyes. Molt bé, Joan, escolta'm, bona nit. Per què no ens expliques com va sorgir la idea de fer el curt? Doncs a veure, jo he fet una presentació d'introducció immillorable, no m'allargaré massa. Jo sortiré després de la pel·lícula a parlar-ne una mica, però això va ser coneixent el conte de No vull ser un heroi a Terrassa, com ha dit el Lluís, jo també soc de Terrassa, i vam coincidir al teatre principal, quan presentaven el conte, ens vam quedar al conte i vam veure que la història tenia molt potencial i que era necessari que, per tant, ostres, era molt interessant portar-ho a la pantalla, fent aquest curt, anar més enllà i donar-li una mica de vida. I res més, realment, després de tot aquest procés, per mi ha estat un autèntic privilegi. Normalment al cinema
i el cine de la pantalla. I aquí, com esteu veient, no té res a veure amb això, és una cosa que transcendeix la pantalla. Aquí estem per millorar la vida de les persones, per intentar canviar el món, intentar millorar el món, i si el cinema pot ajudar a això i nosaltres formem part una mica d'aquesta pel·lícula que hem fet per ser una peça més d'aquest gran engranatge que té una missió principal, no? Que és el que explicaven l'Abril, el Lluís i la Mònica, doncs ha estat un superprivilegi i una responsabilitat també, i som molt feliços d'haver pogut participar d'això. I res més, només dir que per nosaltres, a l'hora de llegir el conte i a l'hora de fer tot el procés, la paraula clau que sempre teníem al cap era esperança, i és amb el que hem treballat sempre a l'hora de prendre totes les decisions, que en un procés tan llarg són moltes. Sempre era la paraula que ens marcava el camí, i també volíem, perquè sobretot volíem que aquesta història fos per tots els públics, no? I quan volem dir per tots els públics, sobretot també volem dir que els nens i les nenes tinguin 6 anys, 12 o 8, i per això els protagonistes evidentment són els nens, però l'enfoc també sempre des de la mirada innocent i esperançadora d'un nen o nena. I res més que gaudiu de la pel·lícula. Moltes gràcies. Abans que veieu el curt, l'Abril vol dirigir-vos unes paraules. Aquest curtmetratge el voldria dedicar a tots els nens i nenes que han de passar per això, pel càncer, i pels que ho estan passant i pels que no ho han pogut superar, com l'Àlex, el Max, la Carla i l'Arlet. També ho voldria dedicar a tots els avis, però en especial als meus avis, que sempre han estat amb mi, han cuidat els meus pares i m'han entretingut quan estava a l'hospital. Moltes gràcies. Doncs, senyors i senyores, per tots vostès, no vull ser un heroi. Sembla que funciona. Molt bé, esperem que us hagi agradat molt el curtmetratge. Jo ara he respirat perquè sempre que el veig, i l'he vist moltes vegades, m'emociono. Si vosaltres el voleu tornar a veure, després, abans de marxar, us explicaré com ho heu de fer, d'acord? Si em despisto, aviseu-me, que no ens ho has explicat. Jo crec que no em despistaré, però per si de cas. Anem a buscar el teu micròfon, Abril. A veure, el tenim aquí. Jo per què et volia donar l'altre? Molt bé, a veure. Ara que ja hem vist el curt, què us sembla si fem pujar altra vegada el Joan Pauls, sí? Que pugi amb la Marta Peralta, que és la compositora també de la banda sonora, de les cançons, aquestes cançons tan boniques. Sí, Marta? Em fa una cara que aviam si no vol pujar, Marta. I els hi farem alguna pregunta, Abril? També farem pujar a 2 actors que han sortit en el curt, que són el Bru i la Bruna. Un aplaudiment per la Bruna i un aplaudiment pel Bru. La Bruna és l'actriu que feia d'Abril i el Bru és l'actor que feia de Max. Primer, Joan, li fem la pregunta al Joan. Sí, Abril, què et sembla? Joan, què et sembla? Com va ser això de fer aquest rodatge amb tota aquesta colla de nois i noies? Doncs meravellós, realment va ser meravellós. Ara mentre parlem la idea és que el Gerard ens posi el making of de fons, que sigui mutejat, que no tingui so, si anem parlant mentre veieu imatges del making of de 10 minuts i anirà passant. I això, bé, primer, a l'hora d'encarar el projecte, primer vam pensar
si l'Abril i les persones que han viscut el càncer de primera mà havien de ser els actors i les actrius de la pel·lícula, no per fer-ho directament real, però sí que vam veure que són persones molt implicades, evidentment, en tot el procés i no volíem exposar-los d'aquesta manera. Llavors vam decidir fer-ho amb actors i actrius, que han acabat sent la Bruna, el Bru, el Martí, que és el protagonista, i l'Enzo, que és l'adolescent. I va ser un procés bastant llarg, tot el projecte en si ha durat 3 anys, entre que engeguem el projecte fins que el podem acabar, també perquè vam esperar les obres de l'hospital i altres processos. Els nens amb els que vam començar els vam canviar tots perquè havien crescut, llavors, com que es va acabar allargant en el temps, sí que al final la seva edat, que eren 11 anys, diria, no? 11-12, és edats que la que creixes un any ja et converteixes en un adult, un adolescent, un preadolescent, i nosaltres volíem preservar aquesta innocència i per això vam dedicar molt temps i esforços al càsting. Vam veure uns 130-140 nens i nenes a diferents escoles de Catalunya, tant d'escoles de teatre com escoles normals, i vam acabar triant els que heu vist en pantalla. És molt bonic, realment vam fer també molts assajos, més que per estudiar-se el text era perquè es coneguessin ells i es fessin amics, que fessin una mica de pinya. L'Àlex, l'Enzo que fa d'Àlex els hi feia una mica de germà gran, i realment aquí, com veieu, que hi ha imatges d'assajos, doncs vam aconseguir, per una banda, que es coneguessin molt abans del rodatge, i per l'altra banda, que també féssim una mica de pedagogia amb el que volia dir aquesta malaltia, què volia dir estar malalt, què volia dir el que diu el Bru a la trobada d'un fill mor abans que els pares. Tot això ens va anar bé que s'allargués aquest procés que us deia que va tardar temps, perquè si ells van poder entenir una mica què significava tot plegat. I el fet que s'involucressin l'Abril i les famílies i les associacions i que es coneguessin entre ells, era tot molt emocionant. I sempre dic que el rodatge, com aquests n'hi ha pocs, perquè realment era barrejada una part molt professional, que era amb tot l'equip, que érem unes 40-45 persones concentrats al màxim per fer-ho al màxim millor per la pel·lícula, i a la vegada hi havia un ambient molt familiar, molt associatiu de famílies, associacions, pacients, expacients que estaven per l'hospital, i era la unió d'aquests dos mons, de la realitat i la ficció una miqueta, i va anar molt bé. Molt bé. Abril, què et sembla si li fas la pregunta a la Bruna, tu? Bruna, jo et volia demanar què va ser més difícil de fer de mi o de gravar el curtmetratge. Jo crec que el més difícil va ser haver de posar-me a la pell d'una persona que de veritat havia patit aquest càncer, i l'experiència molt bé, i això va ser molt difícil. Molt bé. I al Bru? Li preguntes també? Et volia demanar què va ser el que més et va agradar de tot. Doncs a mi el que més em va agradar va ser conèixer la mare del que Del Max. L'Araceli es diu, I Bru, què et va semblar conèixer-la? Vas poder fer una abraçada ben forta, segurament, que sí? I que encara hi parles amb l'Araceli a vegades? Encara hi parles, oi? Tens contacte? Sí. Sí. Molt bé. Això és bonic, que sí? Molt bé, molt bé. Ja hem tingut una petita pinzellada del que els actors van viure, sí? Això de, Joan, això de les calbes, de rapar-se, què va passar? Clar, això era un dels grans temes, no? Què fem amb els cabells d'aquests nens i nenes que el tenen ben sa? Realment, inicialment els volíem rapar tots, la Bruna inclosa. El que passa és que la Bruna i també els seus pares no els van deixar. No hi va haver manera, i per això la Bruna vam decidir utilitzar els gorros tècnics aquests, que al final també són una realitat dels hospitals dels nens i nenes, fins i tot dels adults que es tapen al cap. I llavors ho vam fer així, amb la Bruna vam posar-li el gorro. De fet, les imatges que surt a l'Abril a la pel·lícula també el porta, perquè en aquell moment evidentment tenia cabell. I sí que amb els 3 nois els vam rapar els 3, i al final era una mica un impacte per ells, i per les famílies, però vam fer-ho una mica com un joc, d'una forma divertida. No sé si en alguna imatge ho heu vist, que el propi Bru va ser qui va començar a rapar el Martí, em va agafar amb la màquina ell de pelar. Quan vam veure que l'orella del Martí perillava, li vam treure la màquina al Bru i ja va fer la noia de maquillatge. Però s'ho van prendre tot molt bé, tant el Martí com el Bru com l'Enzo, i sí que ja heu vist també en alguna imatge, aquí és el moment de les rapades, evidentment ho vam gravar tot. I hi ha una imatge que veieu que el Martí, que és el protagonista, porta una calba com falsa.
falsa. Això és perquè el rodatge van ser 3 dies a l'hospital, que van ser molt intensos, realment, idealment aquest curtmetratge l'haguéssim fet en 4 o en 5, i ho vam fer en 3, llavors ens va quedar un dia pendent amb algunes coses per gravar, que vam fer 3 mesos després perquè ens va venir l'estiu, i passant l'estiu al setembre vam tornar, i ja li havia crescut el cabell, doncs si vam deixar el 0 i li havia crescut el 3, el 4, i ja no ens servia, i llavors, com que no ens vam atrevir a dir-li de tornar-lo a rapar, aquí sí que vam utilitzar una calva d'aquestes de plàstic que s'arruguen una mica i es nota que no són del tot reals, i després amb la postproducció d'imatges, amb una mica d'efectes visuals, vam acabar d'arreglar aquestes arrugues perquè semblés que està rapat com a la majoria d'imatges. Llavors sí que hi ha algunes imatges de la pel·lícula que realment la calva és falsa. Però sort que vam poder fer aquest procés de rapar-los perquè ens vam plantejar fer tota la pel·lícula amb les calves falses, però dir que ha estat un desastre perquè a part que no queden tan bé, són molt molestes, fan molta calor i no s'ho haguessin passat tan bé. No. Va ser tota una experiència, oi, Bruixa, de rapar-se? Sí? Et tornaries a rapar? Sí. Ell s'apunta ràpid a qualsevol aventura, que sí, Bru? Molt bé. Ara, si em permeteu, li faré una pregunta a la Marta. La Marta és la compositora de les cançons, sobretot la primera que heu sentit en directe, sí? Explica'ns alguna cosa de la banda sonora del curt, Marta, sisplau. Gràcies, Mònica. Doncs mira, de la banda sonora, la cosa que m'agradaria destacar és que la música que heu sentit ha estat interpretada, els instruments de corda, us poso un context, quan el Joan Amalí va fer la banda sonora, de seguida el Lluís em va trucar i em va dir: Marta, el pare de l'Abril toca el violí, parla amb el pare de l'Abril, que és collonut i tal. Bueno, el pare de l'Abril va agafar, va venir a Terrassa, ens vam reunir i després de... quan ja teníem totes les melodies, s'hi va muntar un quartet, va fallar el violí, sé que l'Abril també ha gravat part de la música del curt, és a dir, que veu posar la música a les imatges i això ha estat molt bonic de tenir-ho a la banda sonora, vull dir que, com diu el Joan, és un projecte que transcendeix una mica la pantalla. I a part de la banda sonora també volia fer aquest apunt de la cançó, que Hi ha dies és la cançó que heu escoltat als crèdits i que la melodia, sense la veu, va sortint en tot el curt. Ens vam plantejar amb UA fer la cançó amb la lletra, perquè la poguéssim, de fet ara està a Spotify i es pot escoltar, perquè tinguéssim una cançó alegre i esperançadora del càncer, que transmetés esperança. I avui l'hem tocat per primera vegada un arranjament per un mini orquestra i cor que ens ha fet el Jordi Coll, que a més l'ha dirigit i ha estat una estrena mundial, perquè lloc més s'ha estrenat aquesta versió. Un aplaudiment. Quatre membres de la família Coll i Santa Maria, ho dic bé? Sí, a dalt de l'escenari, concertina un violí, el cello, la mare cantant i el pare dirigint. Això és de la cançó Hi ha dies. I després també vull afegir que hi ha una melodia al curt que, com que la cançó va funcionar tan bé, hi ha una melodia que em vaig fer una altra cançó, que no va donar temps de gravar perquè anàvem amb premses i vam dir, l'apartem. Però era la cançó que jo sempre li dic la cançó de l'Abril, perquè és la cançó que quan l'Abril està pensant-se que l'Abril ja no tornarà, que està escrivint al diari i que quan es troben els dos i es fan l'abraçada, aquell moment tan màgic és la melodia que sona en aquell moment i és quan apareix l'Abril. I aquesta cançó també aviat la penjarem i després ara per tancar l'acte també amb l'Eduard la cantarem, que, per cert, m'he oblidat, l'Eduard Balaguer, que ens ha acompanyat amb la guitarra, ha estat el productor, juntament amb l'Andrei Nassimeri, de la cançó Hi ha dies, que és una feinada que ha quedat... moltes gràcies. Jo ja m'hi vaig barallant, ho veieu? Penseu que darrere de qualsevol cosa que es fa ara hi ha tantíssima feina, oi? Molt bé, moltes gràcies. Podeu tornar a seure. Moltes gràcies al Bru, moltes gràcies a la Bruna, moltes gràcies a la Marta i al Joan. Estem acabant.
l'alcalde de Santpedor, a l'Agustí Comas, que ens dirigeixi unes paraules. Un aplaudiment, sisplau. Bé, bona nit a tothom. Primer de tot, agrair-vos la presència i la iniciativa de poder portar aquest curt al nostre poble. Quan em veu dir, ostres, estaria bé que al final, per concloure l'acte, digués unes paraules, vas pensant coses, no? Però al final, quan veus tot el que s'ha explicat, veus el curt, doncs et quedes sense paraules. No hi ha forma d'expressar, no? Segons com el que has sentit o el que en aquest moment, representació del poble de Santpedor, doncs podem sentir. Però sí que és veritat que ens heu donat una lliçó. Jo penso que l'acte d'avui és una lliçó d'esperança, és una lliçó de vida, i és una lliçó per encoratjar-nos a tirar endavant sempre que tinguem algun problema, que puguem volar, que puguem volar com les papallones, que puguem estar a dalt a l'univers, com els astronautes que sortien, i també que puguem ser conscients de la realitat molts cops, que és la vida. I penso que també és molt important que s'hagin vist imatges, en aquest cas no parlava del Max, si no m'equivoco, que la seva mare hagi volgut sortir i hagi volgut, explicar en aquest moment una altra realitat que hi ha hagut. Jo penso que és important i en aquest cas s'hauria d'agrair també a les persones que no han tingut la sort de poder tirar endavant, que hagin volgut col·laborar també en aquest curt i veure també aquesta altra realitat que molts cops no hi és. Per tant, agrair en aquest cas també a les famílies que han volgut sortir i que no han tingut la sort de tirar endavant. I agrair-vos també al director, ara que parlàveu, la Marta, el Joan i totes les persones d'aquest equip, sortien molts noms, que hagueu volgut també explicar aquesta història, que a través d'aquest conte hagueu volgut que aquesta història la coneguessin totes i tots, i evidentment a la família Coll Santa Maria, l'Abril, que no sou uns herois, però per mi sí que sou, i sou unes persones molt valentes i que en aquest cas encoratjar-los a seguir tirant endavant, i al final només són paraules d'agraïment. Només hi ha paraules d'agraïment en aquest cas, però el que ens heu fet sentir avui costa d'explicar, i per tant, un moà molt fort a tots, el Lluís que estava al final, a la iaia, i a totes i tots per haver vingut avui aquí. Moltes gràcies i moltes sort per tot. Què et sembla si acabem amb música, Abril? Sí? Et sembla bé? Doncs nosaltres us deixarem amb la Marta. De moment només us deixarem amb la Marta i l'Eduard i Abril, agafa'm la mà. Senyors i senyores, per tots vostès, agafa'm la mà. Mentre vaig intentant explicar alguna cosa, dic, bueno, ja veureu que la lletra de la cançó ve a narrar una mica les imatges que vèiem, que és que, perquè us feu un context, vol explicar aquestes, en aquest cas del curt, quan el Guille està a l'habitació i diu Abril, on ets? Abril, estàs viva? Doncs és una cançó que és per aquest moment, i al final també queda una mica obert com el curt mateix. Llavors, amb l'Eduard de bé, jo crec que sona la guitarra. Sí. Aquesta nit t'espero dins del llit, però sé que no vindràs, no ets aquí. Penso en tu i somio en tu, et trobo a faltar, tanco els ulls i apareixes rient, m'agafes la mà ben fort i em dius que tot anirà bé. I apareixes rient, m'agafes la mà ben fort i em dius
costat. No em vull despertar, puc quedar. I demà tornaré a recordar que segueixes amb mi, un camí. I apareixes rient, m'agafes la mà ben fort i em dius que tot anirà bé. I apareixes rient, m'agafes la mà ben fort i em dius que tot anirà bé. No tinguis por, que demà tornarà a ser de dia. No tinguis por, que demà tornarà a ser de dia. No tinguis por, que demà tornarà a ser de dia. No tinguis por, que demà tornarà a ser de dia. No tinguis por, que demà tornarà a ser de dia. Si voleu acompanyar. No tinguis por, que demà tornarà a ser de dia. I ara, no marxeu, moment, perquè és que ara tenim una sorpresa que tota aquesta colla no sabia. Bruna, tu m'ajudes? Sí? Mira, Bruna, un moment, sisplau. Ara fem allò... No marxeu, Mira, Bruna, mira. Ara tornem, Mireu, vosaltres heu vist que en el conte hi ha els dibuixos dels personatges principals. Aquí dalt tenim el Guille, no sé si el veieu, juntament amb el Moakis. Ara us presentaré el Moakis també, perquè el tinc aquí darrere, és que porto tantes coses a les mans que ara ho he perdut tot. Va. Hola, què tal? Soc el Moakis. El Moakis és un dels protagonistes de la història. Tenim a la Bruna, i tenim el Max i tenim el Guille, que sí? Ai, la Bruna, l'Abril. Però resulta que del conte, no sé per què fan aquestes coses, van fer una silueta del Guille i una silueta del Max i una silueta de l'Àlex. Ara m'havia perdut. I la silueta de l'Abril? On és la silueta de l'Abril? I abans em dic, és que, per què m'han fet la silueta de l'Abril? A veure, Bruna, tu dona-li aquest paquet tan gros a l'Abril, que t'ajudo. Què deu ser, això, Abril? Segur? Va, obre-la, a veure. Ajudeu-la, noies, va.
les amigues de l'Abril que l'ajudin, l'Alba, la seva germana. En molt a poc a poc aquestes nenes, Traurem el plàstic perquè es vegi bé. A veure, està molt ben embolicat, això. Va, tibeu a l'Abril. Abril, aquesta silueta, el moment més important de la noche, em torna a deixar cruda. Aquesta silueta és un regal de Moa per tu. El per què vam fer les 3 il·lustracions, el Guille, el Max i l'Àlex, i no vam fer el de l'Abril, era perquè no volíem desvetllar el misteri de la història. L'Abril torna, i torna més viva que mai. Avui creiem que aquí era el lloc adequat per deixar-vos constar que l'Abril hi és, i amb la seva estimada il·lustració, que l'hem fet a tamany real, no l'hem encertada, i ens fa moltíssima il·lusió haver-lo fet per aquesta ocasió i que se l'emporti a casa i que el tingui a casa amb tota la família Coll. Aviam, sí. Nosaltres donem per acabat aquest acte, però no us vull deixar marxar sense abans fer-vos una reflexió. Tal com diu l'Abril en el conte, en el curt, la purpurina tot ho fa brillar. Siguem aquesta purpurina tot plegats, participant. Ja m'has sentit? Faré servir el micròfon interior. Siguem, doncs, aquesta purpurina tots plegats, ajudant, participant en tot allò que puguem per fomentar la investigació del càncer infantil. Com molt bé ens ha explicat en Lluís, no hi ha subvenció estatal. La subvenció som nosaltres, són les famílies, amb les seves iniciatives. Sou vosaltres, amb el vostre granet de purpurina. Nosaltres hem de ser com el supercalifragilisticoespialidoso de tota aquesta aventura. Per això, aquí a l'entrada, l'àvia Paquita té una taula amb totes les coses que vosaltres podeu comprar si voleu i us agrairem molt per col·laborar en la investigació. Una de les coses que podeu comprar? El conte. No vull ser una nota. El primer conte que es va editar, evidentment, no hi havia el curt. Com que no hi havia el curtmetratge, era una manera. La història és la mateixa, el pròleg és el mateix, però a dins hi havia una sèrie d'il·lustracions que no us les desvetllaré perquè així el podreu comprar, que abans no hi eren. Aquesta nova edició, aquí ve allò que us he dit abans, heu-me passat que vaig explicar com podeu veure el curt, en aquesta nova edició tenim la sort que, fer-vos la pàgina, a l'última pàgina trobarem els codis QR on podreu escoltar les cançons que heu sentit avui, la banda sonora i, evidentment, veure el curtmetratge. També hi ha un codi QR on podreu tornar a veure el vídeo promocional del nou Pediàtric Càncer Center. Per tant, és una gran oportunitat. Si veieu el conte, a primera pàgina ja tenim a l'àvia Paquita.